igual que tots els ciutadans paguem els nostres impostos, el que no pot ser és que hi hagin empreses que fan beneficis multimilionaris, que a més cotitzen en bolsa, com és el cas d'Airbnb, de grans plataformes digitals mundials, i que fan negoci a la nostra ciutat, en aquest cas, anunciant apartaments turístics, i que estiguin anunciant milers de pisos turístics il·legals, com ens vam trobar nosaltres quan vam entrar a l'Ajuntament. O sigui, és que això és una situació de caos inadmissible, que a més genera greus perjudicis a la nostra ciutat, perquè vulnera el dret a l'habitatge, perquè tots aquests pisos turístics il·legals que ens vam trobar són pisos que no es destinen al lloguer, que és el que necessiten els nostres ciutadans ara mateix, que el que necessitem són pisos de lloguer perquè la gent no hagi de marxar de Barcelona. Aleshores, per això, per nosaltres, defensant el dret a l'habitatge i defensant un turisme responsable i un turisme que compleixi les regles del joc, perquè si no estem parlant també de que hi ha competència deslleial, no?, entre uns hotels i uns apartaments legals que paguen els seus impostos i compleixen les regles, i uns altres apartaments que fan uns beneficis astronòmics, no paguen impostos i generen greus perjudicis a la ciutat. Aleshores, s'havia de posar ordre. Quan vam entrar hi havia un grandíssim descontrol, per això vam posar un munt d'inspeccions, hem fet un pla de regulació d'allotjaments turístics. Al principi ens van tractar de bojos, no sé si us en recordeu, sí, però es veia que s'aturaria l'economia, que estàvem donant missatges negatius. Avui, en canvi, Barcelona és referent, i ciutats com París, com Amsterdam, ens estan copiant les iniciatives que estem fent aquí, perquè efectivament és un problema que no és només de Barcelona, sinó que és de totes les ciutats globals, que es troben amb aquest allau de demanda, que a nosaltres ens encanta que ens visitin. El turisme és una cosa positiva, però evidentment ha de ser una cosa endreçada, ha de ser una cosa regulada, ha de ser una cosa sostenible, i ha de ser una cosa que no incompleixi la legalitat, com era el cas d'Airbnb, que estava anunciant milers de pisos il·legals, i en aquest cas els vam interpel·lar a Airbnb i a altres plataformes digitals. Airbnb en un primer moment no va voler fer-se responsable d'aquests apartaments il·legals, i per tant, doncs, vam posar una multa, vam exercir les nostres responsabilitats i per primera vegada vam posar una multa de 600.000 euros, que és una cosa que no s'havia fet mai. Bueno, doncs això ha fet que Airbnb s'assegués a parlar, i efectivament ara tenim una negociació oberta que està tenint importants passos positius, perquè ara hem tingut aquest avenç, no?, que és que s'han compromès aquesta setmana a retirar l'anunci de 2.500 pisos il·legals que tenim detectats en la seva plataforma. Però és un pas, perquè després el que cal és aconseguir que aquestes plataformes tinguin un formulari on es demani la llicència. I si no hi ha llicència, no hi ha anunci. Això seria lo lògic, això és el que ens demanarien a nosaltres a qualsevol comerç local que tinguéssim als carrers de Barcelona. Doncs no pot ser que aquestes plataformes digitals, com que tenen aquesta cosa, no?, de que no estan físicament a la ciutat, no hagin de complir les mateixes regles que el conjunt de la ciutadania.